Jordi Ninús ha començat a caminar en solitari en el terreny musical amb el seu primer disc que porta per nom Camina. Després de 14 anys rere la bateria de Rembrandt 42, Ninús estrena 10 cançons de temàtiques molt obertes, sempre dins de l'àmbit emocional. Fuig de la política i altres temes socials per endinsar-se de ple en històries i situacions personals. Sense pretensions de trencar cap patró musical, ofereix un estil natural i transparent. Jo crec que el meu disc diferent no és, però és molt natural, això sí, perquè és el que m'ha sortit de dins. Igual que serà el segon, igual que serà el tercer, igual que serà el quart. Són cançons que m'han sortit, que m'agraden i les faig, no he pretès buscar res. És justament aquesta sinceritat i proximitat el que l'ha fet distintiu i així li han fet saber els seus seguidors. El que més he notat és que li agrada que el rotllo que porto és proper. És a dir, que trenco una mica el tòpic aquest del rockstar que crea una distància molt gran amb la gent, perquè a mi m'agrada tot el contrari. A mi m'agrada molt apropar-me a la gent, als concerts m'agrada que s'apropin, m'agrada que participin i m'agrada d'alguna manera sentir-me que estic com a dins, estic amb ells. Ja fa mesos que les seves cançons caminen. Vistes ara en perspectiva, s'ha donat d'algunes característiques gens intencionades. Em van dir que a la primera part del disc les cançons contenen uns verbs molt forts. Respira, vaig pel món, som, caminem junts... I jo no me n'havia enterat d'això. I em van preguntar, això per què? I no tenia resposta. Dic, ostres, doncs no ho sé, potser és l'inconscient que ho ha fet expressament. Potser pretenia donar una força a l'inici del disc, però ho vaig fer sense voler. Caminem junts va ser el primer tema el que va donar vida dels que s'inclouen al CD. Des d'aleshores han passat 3 anys fins a arribar a les 10 cançons que donen cos a la seva carta de presentació. Una vegada aquestes van sortir a la llum, les bones notícies no han parat d'arribar. No m'esperava treballar en música global, que crec que avui dia potser és la discogràfica més important de Catalunya, però tampoc no m'esperava rebre una resposta tan positiva dels mitjans tan importants com són 40, Europa... Jo m'esperava que com a molt passés un 20% de tot el que està passant ara. Vingut des de Barcelona i agafant arrels ara a Cardedeu, esperem que segueixi caminant, sempre amb la guitarra i les bones cançons. I vaig pel món, saltant barreres sense por.